Hola, veïns i veïnes. Un any més estem ací per a donar la benvinguda a les festes i convidar-los a tots i a totes a gaudir d'elles. Castellet de Rugat torna a brillar un any més baix la calor de l'estiu. I com sabeu, amb el concert de la Unió Musical Benicadell i el pregó donem el tret d'eixida a les festes d'agost del nostre poble. Són unes festes durant les quals Castellet de Rugat s'obri al món per a convidar a totes i tots a gaudir amb nosaltres, participar de les nostres tradicions més arrelades. Les festes representen la generositat de tot un poble amic i acollidor, d'un poble que a més estén la mà per a participar de la festa, la tradició i la germanor. Són unes festes d'alegria, de llum, de participació i d'agraïment, però sobretot de respecte. L'alcohol no s'excusa, i no és no. Des de Compromís per Castellet de Rugat vos dirigim unes molt bones festes 2018 i vos animem a participar en tots els actes amb un gran somriure. Creguem que en aquestes festes més que mai hem de ser respectuosos entre nosaltres, amb els veïns i amb les associacions que durant l'any treballen per fer-nos gaudir. Tinguem present que aquells que ens rodegen també volen gaudir de la festa. I per últim, però no menys important, junts hem d'aconseguir que Castelló tinga tolerància zero amb el masclisme. Bones festes! Com ja han dit Damián i Dani, és important que juntem les desis de descansar, la convivència i el de gaudir a les festes. Entre tots i totes podem fer-ho possible. A més, des de l'Ajuntament volem donar-li la benvinguda a la Fira dels Arquers, que es comença ara el seu recorregut fester. Benvinguts a aquestes festes i que siga per a molts anys. En això donem el començament de les festes i vos convidem a tots i a totes a participar, a gaudir en les festes d'agost 2018. Gràcies per tot.